part de la CUP, senyor Piqué, té la paraula. Sí, gràcies. El nostre posicionament és favorable. Ja en el ple passat, si recordeu, vam tenir l'oportunitat de tractar i denunciar la manca d'escrúpols de la banca quan només es mou per benefici, sense que pràcticament hi hagi cap mena de mirada social. Dinàmiques que han comptat sovint amb la complicitat de les polítiques neoliberals dels governs que darrerament gestionen la cosa pública a l'Estat espanyol. Aleshores, el mes passat, el ple es posicionava sobre la manera poc transparent de calcular l'índex hipotecari d'entitats per part de la banca i el suport de lleis aprovades pel mateix Partit Popular. Ara se'ns demana posicionament sobre un altre dels camins que tenen els bancs per obtenir beneficis ràpids, com és el cas de la titularització de préstecs hipotecaris i arribar a vendre així bons d'inversió en el mercat especulatiu financer. En els orígens de la darrera crisi trobem justament aquesta pràctica nascuda als Estats Units i abraçada amb ànsia per bancs europeus, espanyols i catalans. I la part més perversa rau en el fet justament que moltes execucions hipotecàries s'han fet sobre hipoteques titularitzades i els bancs no tan sols han tingut l'ètica de fer públiques les hipoteques titularitzades. Ha calgut un cop més esperar sentències i que els afectats s'organitzessin per evidenciar aquestes pràctiques. Saber si aquest posicionament, el de la moció aquesta, per pressionar les administracions públiques a defensar els interessos dels ciutadans enfront dels interessos de la gran banca. Gràcies.